Si una dieta només funciona quan tens motivació màxima, el problema és la dieta. Aquest vídeo és per ajudar-te a construir una pèrdua de pes més sostenible. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu Estiu per rebre la guia Baixa de pes, però fes-ho bé. Moltes dones aguanten pocs dies perquè intenten fer-ho perfecte des del primer moment. Prova aquesta regla simple. No construeixis un sistema només per als teus dies ideals. Construeix-lo també per als dies normals, cansats o caòtics. Per exemple, millor 3 àpats bastant correctes que un dia perfecte i 2 completament desordenats. Millor caminar cada setmana que entrenar fort només quan et sents culpable. No és mandra, és sostenibilitat. No necessites demostrar res patint més que ningú. Quan tens estructura, sovint hi ha menys ansietat i més adherència. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu Estiu per rebre la guia Baixa de pes, però fes-ho bé.